Mira com la nit avui s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Al batxillerat hi ha tres tipus de matèries, val? Matèries comunes, iguals agafis la modalitat que agafis, per tant aquí no cal triar res. Matèries de modalitat són quatre matèries com a màxim dins d'aquestes matèries de modalitat. Aquestes sí s'han de triar i són pròpies de cada modalitat de batxillerat. Hi ha una, que és la comuna d'opció, que et vindrà fixada en funció de la modalitat que tu triïs. I després, tercer tipus de matèries, matèries específiques. Com a màxim, una per curs, una segon i una primer. A part d'aquests tres tipus de matèries, també hi ha el treball de recerca. Doncs en la situació actual de pandèmia no es pot fer una tria oberta de matèries, de modalitat, perquè els grups no es poden barrejar, no? Ha d'haver grups estables. Per tal de garantir grups estables, el que hem hagut d'oferir són itineraris, és a dir, un conjunt de matèries de modalitat o amb alguna matèria específica que han de ser triades per l'alumnat i d'aquesta manera fer que puguin anar junts tot el temps i no barrejar-se entre ells. Com el temps ens ha fet grans, a poc i anar tirant, res ha estat com esperaven. Els itineraris dins de la modalitat científico-tecnològica són tres. Hem ofertat a l'escola tres tipus d'itineraris. El primer, pròpiament més tecnològic, que serien les matemàtiques, la física i la tecno, aquestes venen fixades, i després hauríem de triar una entre electrònica o dibuix tècnic. Un altre itinerari que és més científic o científic-tecnològic, on les matèries que queden fixades són les matemàtiques, la física i la química, i després s'ha de triar una entre o bé biologia o bé tecnologia. I per últim, un altre itinerari que és el biosanitari, en el que et vindrien fixades les matemàtiques, la química i la biologia, i s'hauria de triar entre les ciències de la Terra i del Medi Ambient o la sociologia i psicologia. Pel que fa a la modalitat humanístic-social, al batxillerat humanístic-social, tenim, per una banda, l'itinerari humanístic, en el qual hi ha la comuna d'opció fixada, que és el llatí, i nosaltres fixem també la història del món contemporani, i després han de fer dues tries. Per una banda, triar entre literatura universal o matemàtiques a les ciències socials, i per una altra, triar sociologia-psicologia o bé francès. I pel que fa a l'itinerari social, hi ha una matèria fixada, la comuna d'opció, que són matemàtiques, de les ciències socials, altres dues que fixem nosaltres, que són l'economia de l'empresa i l'economia, i finalment han de triar entre quatre matèries, una d'elles, sociologia, psicologia, o història del món, o cultura audiovisual, o francès. Tot i així, si hi ha alguna matèria que es vol cursar, que no està ofertada en cap d'aquests itineraris, no patiu. Igualment, el que fem és intentar adaptar-nos en la mesura del possible a les matèries on hi hagi més interès, on hi hagi més alumnat.